Ho mangiato una volta, oddio. Igual. Coses bones, balcells. És important. Està acabant ara. Sabe a muerto. Ei, hola. Què diu aquest senyor? Thank you.
Hem dit salva, eh? Hem dit salva, no m'ho trallat. Thank you.
Thank you.
Thank you.
el donat, eh? Ah, vale. Amb xuriguer. Hòstia, t'has pelat, tu, eh? Això és això. Thank you.
però clar, eh? Thank you.
Dansa amb el genuí ball de cavallets acompanyats als grallers de Santa Madrona, enguany els han polit i restaurats. Els van recuperar l'any 1990 i d'aleshores ençà no han parat de trucar. Aquests cavallets procedeixen sens dubte de les lluites que simulaven els cavallers cristians contra els invasors turcs de la genuïna dansa igualadina La Patera. Va acabar representant un ball que obria el seguici de la processó davant la comitiva, com una cavalcada fent evolucions al so de la música. Endavant! Thank you.
Moltes gràcies, diputat Tansa. Ens veiem dilluns a la Sant Feliu de Menorca. A continuació, entren els moixianguers d'Igualada amb el seu grup de gralles i tabals. La colla es va fundar el 1995 amb un nom que recorda la influència que va tenir el Ball de la Moixiganga a Igualada. Quan va aparèixer, aquesta plaça ja era una plaça castellera de referència, en què durant dècades, cada 24 d'agost, s'hi alçaven castells les principals colles del país. Demà, la colla joves Xiquets de Valls, els Xiquets de Reus i els moixianguers tornaran a oferir una gran diada castellera de festa major. La colla igualadina té la intenció de portar-hi el 3 de 9 en folre, un castell que no ha descarregat mai per festa major. Us animem a acompanyar-los. Demà és el vostre dia. Molts èxits a la diada castellera. Orgull! Moltes gràcies per haver seguit la cercavila tradicional de la Festa Major d'enguany, amb les colles i metgeria del seguici festiu i tradicional de la ciutat celebrant la Festa Major pels carrers i places d'Igualada. Ara us convidem a veure la processó de Sant Bartomeu, que comença i acaba a la plaça del Bruc. Ens tornarem a veure dilluns a la cercavila menuda. Us animo a continuar participant de la Festa Major en tots els seus concerts i actes tradicionals. Visca Igualada, visca la Festa Major i visca Sant Bartomeu!